Soc en Jordi Gili i vinc per entrar en matèria. Digital Selling, en el fons, és una estratègia de vendes. El que aconseguim és ser més eficients i més productius amb tecnologia i, sobretot, a través d'estratègies socials. Estratègies socials vol dir aproximar-te millor al client, tenir una millor proposta de valor i tancar reunions. Això, amb una metodologia, el que fa és que tinguem més èxit en els negocis B2B. Els principals beneficis del social selling són dos. Per un costat, el coneixement profund del teu client, perquè estàs creant un entorn de relació a mig i llarg plaç. I el que fas, en el fons, és conèixer-lo millor, que ell et conegui millor, i d'altra banda, el que permet social selling és una amplada de contactes, un abast increïble, que, per exemple, el dia d'avui pots estar parlant amb 1.000 milions de persones simultàniament. I això fa que el social selling sigui la millor estratègia B2B per atacar el mercat. El primer pas és sempre l'objectiu. Què volem aconseguir? En quin moment de creixement estem? És un moment que necessitem desenvolupar nou producte, entrar a nous mercats, internacionalització, fer una estratègia de cross-selling, upselling. Tot això, dels objectius, es passa a l'estratègia. Si escollim una estratègia de digital selling i de social selling, el que fem és utilitzar eines socials i tecnològiques per facilitar aquests objectius. I finalment, entraré jo en la tecnologia, que és identificar quin és l'estack tecnològic que necessitem per portar això endavant. O sigui, objectius, després estratègia i finalment tecnologia. Avui en dia, les eines digitals estan evolucionant de forma molt ràpida. Si haguéssim d'escollir quin és l'estack tecnològic bàsic, jo començaria sempre per un perfil gratuït a LinkedIn, després l'eina Sales Navigator, que seria una eina imprescindible, i després buscar una eina d'automatització que ens faciliti aquest treball brut, aquest treball a l'engròs, aquest treball de feina, d'estar al dia a dia, i per determinats casos ens pot servir. Si realment el que volem entrar és una compta estratègica i fer una estratègia ABS, Account Based Sales, necessitarem fer una planificació i eines de Key Account Management per tal de portar això a terme. Efectivament, et presentaré dos casos. El primer és una multinacional com Microsoft. Nosaltres hem participat en la formació de l'equip de vendes per tal d'evolucionar i saber vendre millor. En quin moment determinat? Microsoft, en un moment determinat, va deixar de vendre producte i ha començat a vendre llicències. Això fa que el meu equip comercial necessiti una formació específica de com aproximar-me, quina és la proposta de valor i, finalment, com tancar reunions i vendes d'aquest nou model de servei. Un altre exemple pot ser una multinacional que el que fa és tenir franquícies de reprografia i d'enviament de diners. Està a tot Espanya, està a tota Europa. El que volia específicament és entrar en el mercat israelieta. A Israel no tenien cap distribuïdor franquiciat. I el que vam fer és ajudar-los a identificar quins són els potencials millors clients per tal de tenir aquest master franchise i obrir el mercat. En 6 mesos vam aconseguir 900.000 euros de facturació. Avui en dia, a les xarxes socials i amb eines digitals, la moneda de canvi és el contingut. Per tant, necessitem equips de màrqueting que entenguin que l'equip comercial necessita contingut específic. Això no ho fan totes les empreses. Aquest canvi i aquesta alineació millor entre màrqueting i vendes és el que necessitem per aconseguir resultats. Els equips de vendes necessiten, primer, una gran presència centrada en el valor que aporten al client. Després necessiten entendre bé l'actitud digital que els fa tenir èxit en l'aproximació, en el tancament de reunions, en el tancament de vendes. I finalment necessiten una metodologia. Aquesta metodologia, social selling, el que fa és fer-los més eficients, amb predictabilitat de resultats i finalment tenir èxit tancant vendes.
El futur del social selling és més tecnologia, però insistim, més tecnologia sempre que hi hagi una estratègia darrere. On volem entrar, quin és el meu client ideal, el meu buyer persona, el meu ICP, quina és la meva proposta de valor. I si tot això ho tenim clar, la tecnologia anirà evolucionant i ens anirà facilitant les coses i fent-nos més efectius, però sempre des d'una gran estratègia.